O sigui, sí, Esquerra Republicana és garantia de compliment del mandat democràtic. Aleshores, és evident que si de nosaltres depèn i el mandat democràtic com més fort sigui, més suports tingui el programa d'Esquerra Republicana, el que farem el dia 22 serà comunicar, informar i comunicar al govern espanyol que entenem que el mandat democràtic ens dona legitimitat i legalitat en unes eleccions que han convocat ells aquesta vegada i que n'hauran de respectar els resultats electorals de construir la república i, evidentment, si el que hem de fer abans de comunicar al govern espanyol com nosaltres entenem el mandat democràtic és arribar a un acord amb la resta de forces republicanes, doncs ho farem, però serà sempre sobre el mandat democràtic dels ciutadans de Catalunya.